Cia i cambrer, pilot d'avió, escriptor de llibres i científic. Astronauta. Jo seria científic, però d'aquells que fan coses com per millorar la humanitat, la gent, ajudar la gent, jo. A mi m'agradaria ser actora i també estar en un grup sent monitora. Mestre. Fotògraf. Actriu. No sé. No ho sé, perquè... Bueno, sí que tinc clar que m'agradaria com treballar d'algú a part, com el treball i fer alguna cosa que m'agradi, com ser monitora de l'esplai, no sé, dedicar-me una mica més a córrer, que és el que m'agrada. M'agradaria dedicar-me a estudiar, vull dir, vull estudiar i m'agradaria estudiar magisteri. Quan sigui gran, de moment, m'agradaria dedicar-me a ser professor de matemàtiques. Quan sigui gran, m'agradaria dedicar-me a alguna cosa relacionada amb ajudar els altres. Vull ser dissenyador gràfic perquè el disseny és una cosa que he anat descobrint amb el temps i que té aquesta part més transformadora i d'ajudar les persones, no? la de comunicar. Bueno, jo em vull dedicar a estar en un laboratori farmacèutic, per exemple, doncs, elaborant fàrmacs, fent síntesi de compostos, aquestes coses. Ostres, jo de pequet vaig fer molts anys teatre, llavors va haver-hi una època de la meva vida que jo volia ser actriu. Professora. De molt petit, molt petit, m'agradava, tenia moltíssimes ganes de ser cantant de rock, de petit. Volia ser mestre i ballarina. No, volia ser cuinera. T'hagués dit veterinària, astronauta, bombera, doctora, t'hagués dit totes les feines que existeixen. Soc una persona que m'agrada moltes coses, no? Llavors des de perruquer, cambrer, arquitecte, artista... Realment no crec que hi hagi un canvi molt, molt real, sinó que al final, bueno, t'has d'escollir per alguna cosa, no? I sempre et posen molta pressió amb què has d'escollir i al final jo vaig prendre el meu camí, perquè també, per exemple, bueno, el teatre, com moltes altres coses, la veia com més aviat com un hobby que no pas com algo que jo m'hagués de dedicar, no? I així moltes coses, però encara ara em plantejo de, ostres, i si hagués estudiat alguna altra cosa o com m'hagués portat la vida? No sé, no, em costa imaginar com un lloc fixe, però suposo que m'estaria dedicant al disseny o potser amb el lleure i segueixo vinculat d'alguna forma. Bueno, potser és un pensament que no està massa de moda, però jo d'aquí 10 anys, o sigui, bueno, casa no em veig, però m'agradaria haver format ja una família, vull dir, no és que sigui massa... O sigui, tinc 24 anys, doncs quan tingui 34 m'agradaria, doncs no sé, tenir canalla ja, doncs no sé, estar vivint a les afores, tranquil·la, amb una feina més o menys estable... Pues no sé, veig treballant del que m'agrada, no sé, em veig com molt feliç, molt happy flower de la vida. Principalment feliç i rodejada de la meva família i rodejada dels meus amics i sobretot amistats. Suposo que estaria vivint, bueno, sola, en plan sola, vull dir, sense cas. Em mateix, o sigui, no estaria amb els meus pares o la meva família, vull dir, seria com al punt. I no sé, suposo que també seria com, bueno, anar a treballar, poder veure els meus amics, fer les coses que em vinguin de gust, vull dir, no perdre tampoc l'essència de tot el que faig. En algun altre lloc del món que no sigui aquí a Catalunya? Doncs la veritat és que no sé com em veig. Suposo que... bueno, m'agradaria, no sé, tenir una parella, una família i bueno, aixecar-me al matí per anar a treballar i això, i a la tarda passar-ho amb la gent que m'estimo. Jo potser viuria a la muntanya perquè trobo que és un lloc molt arrasat de la ciutat i de, bueno, de la gent. I crec que és molt, molt càlid i molt... Sí, pots estar còmode. Pues, no sé, jo no descarto ser famosa, saps? No es pot descartar això mai. Però tampoc és que digui vull ser famós. Jo crec que la clau d'això és intentar aixecar-te cada matí amb un somriure i tirar p'alante. Jo crec que és essencial que facis coses que t'agraden, òbviament. Dintre de la cosa que t'agrada sempre hi ha coses més guais, coses que menys, no? Però jo crec que l'essencial és un somriure, l'essencial és anar amb ganes, amb entusiasme i sobretot amb energia. Si no hi ha energia per fer les coses, doncs no es fan bé, no surten bé. Que
seguim així fatal. Vale, per què? Pues perquè estem contaminant molt i la gent s'ho pren molt així a broma i no és una broma. Per començar hauríem de contaminar una mica menys. Vale. I ja està. I llavors després ja anirem fent altres feines, com per exemple que els animals estiguin sense els plàstics, que es fiquin a dintre i això. Doncs les coses ambientals crec que si no millorem anirem fatal, això. I a nivell social, la veritat és que no sé, perquè ara mateix, pel camí que anem camí a ser a uns antisocials, no? Jo per la meva part faria alguna cosa com per solucionar el canvi climàtic. Cada un posar el seu granet de sorra, perquè al cap i a la fi cada granet de sorra es provec, però compta, saps? I pues, reciclant, això és una cosa molt bàsica. I reciclar i fer servir cotxe per no tonteries, caminar més i en patinet, hi ha moltes coses, bicicletes. Que la gent no s'estigui tan amb les pantalles, bueno, jo estic incluïda, eh? I que, no sé, que aprofiti més per anar, per exemple, amb els esplais, que descanses com més i t'ho passes bé sense tenir una pantalla al davant. I heu de ser més cuidadosos amb tot el que compreu i, sobretot, no compreu coses de plàstic i moltes coses que contaminin.